Regirar l'arxiu ens ha fet molta gràcia trobar-hi un reportatge en què s'hi plasma l'alarma social que va encetar el començament de la Guerra del Golf. Hi trobareu cardeuencs preocupats, per exemple, per la falta d'aliments i pels joves que havien d'anar a fer la mili. També la gent gran estava preocupada perquè el record de la Guerra Civil encara era molt present. Mai fins ara un conflicte bèl·lic havia estat anunciat amb tanta anticipació com la Guerra del Golf Pèrsic. Després de múltiples negociacions de mans de diplomàtics i polítics, la matinada del passat dijous amb el primer atac estadounidenc, la guerra va esclatar. Ningú sap ben bé quan durarà el conflicte ni quines repercussions de tot tipus pot provocar. De moment, però, molts nois que s'han de llicenciar aviat continuen aquarterats. Hi ha gent que ha començat a comprar més aliments dels que necessita. Els estudiants d'ensenyament mitjà i universitari s'han manifestat repetidament i el que és més important, el sentiment d'impotència, vergonya i inseguretat és al cap de molts de nosaltres i és molt més arrelat al cor d'aquells que durant la seva vida ja han tingut la desgràcia de conèixer ben de prop una guerra. El jovent, com que són joves, doncs, no tenen experiència de la vida i ells que saben, però els que hem passat una guerra sí, els que hem passat una guerra... Tremoles de què pugui passar això. Jo, ara particularment, a mi no em toquen directament, però reconec que és molt trist per tota la humanitat, això. Sí, el que no sap el que és una guerra, jo sé que ho sé, que la guerra era. Jo vaig estar al front ja, vaig estar-hi, molt temps vaig estar-hi. I em vaig escapar de sort. El fet que cada dia puguem veure imatges en directe de la guerra fa que aquest conflicte sigui molt proper per a tothom. De fet, per les generacions més joves és la primera vegada que coneixen de prop una guerra. De quina manera viu la gent de Cardedeu la crisi del golf? Amb preocupació i amb angústia, perquè aviat he d'anar a la mili i puc anar a la sala del golf. Pues bastant interessant, intensament, vull dir, a casa, quan arribo la nit, aviam què diuen les notícies i aviam què passa, vull dir, molt intrigat estic, molt... Jo no estic preocupada perquè de moment a mi directament no em toquen, però tinc conegudes que tenen els fills a la marina i estan amb un cor que, bueno, plorant i desesperades, perquè si criden més, que diu que em faran venir els que hi ha i en tornaran a cridar d'altres, deu estar tremolant. Els mitjans de comunicació, sobretot els audiovisuals, s'han convertit en protagonistes aquests darrers dies. Per primera vegada en la història ens han ofert una guerra en directe. Però es veu més clarament l'interès del públic en tenir la màxima informació de la Guerra del Golf és als quioscos, on alguns diaris han arribat a posar a la venda 3 edicions en una sola nit. Des del quiosc, com s'ha viscut la Guerra del Golf? Has notat més venda de diaris, més preocupació? Sí, una mica més. El primer dia vam fer la primera edició i la tercera la vam veure de la Vanguardia i la segona també. I el segon dia no, només hem vist una edició. Barcelona Ciutat sí que han sortit diverses edicions. I la gent has vist que ha comprat més diaris? Sí, estava més interessada a veure com anava aquest assumpte. Va ser el primer dia, sobretot, la resta de dies com ha anat? El primer dia bastant, i el segon dia una mica més, però no tant. I avui? Vam fer, normalment. I què et sembla, tu, la Guerra del Golf? Què et sembla aquest conflicte? No gaire bé, no veig gaire ben parat tot això. Espero que m'equivoqui. Estàs molt preocupada? Mira, ara queda una mica lluny, però la veritat no estic massa tranquil·la amb el sentit de com va el moviment del món, eh? Vull dir, està empitjorant, vull dir, es va complicant tot, sembla. Les repercussions econòmiques d'un enfrontament mundial poden arribar a ser molt preocupants. Al principi del conflicte, alguns comerços han notat un índex molt elevat de vendes, produïdes per la por a possibles restriccions. A Cardedeu també hi ha hagut qui ha començat a acaparar productes alimentaris. De fet, les vendes han tornat a recuperar el seu ritme. Sí, el que s'ha vengut molt ha sigut llegums, arròs i tot això, que s'han endut molts paquets, que és on més s'ha notat, diguéssim, molts pots de vidre, coses que es poden conservar durant molt de temps, la tonyina i llegums, no sé què més, coses que es poden durant molt de temps tindre a casa. Ara que això ha sigut durant 2 o 3 dies, a la que han dit molt a la televisió que la cosa no en faltaria, sembla que la gent hagi baixat molt de comprar. Ha baixat bastant les ventes d'aquest, que clar, la gent ja té, com aquell que diu, moltes coses a casa i han baixat una mica. Però bueno, és això el que... Us heu trobat que us heu quedat sense productes, que s'han netejat la santeria? Sí, molt, molt. Ens hem quedat sense productes, com el camió aquí és diari. Potser si venen pel matí, clar, el primer dia no ens ho pensàvem pas, que ens anàvem a quedar sense, no? Perquè les estanteries estaven plenes, però clar, a la tarda venia la gent i no hi havia res fins al dia següent que no tornàvem a carregar la botiga. Vull dir que ens hem quedat sense gènere a la botiga, sí. Com aquí no n'hi ha magatzem per guardar-ne, clar,
solament el que havien a les estanteries no podíem reposar fins que no vingués al camí. Quan els llibres d'història de l'any 2000 s'arribi al capítol dedicat a la guerra del Golf Pèrsic, serà inevitable llegir-hi el gran desplegament informatiu que s'hi va produir. En Josep Vilà és un cardedeuenc que viu ben de prop aquest aspecte del conflicte, ja que ha estat un dels primers informadors que ha fet arribar a les cases de molta gent com s'estava desenvolupant la crisi al Golf. Com has viscut el conflicte del Golf dintre de la teva professió? Home, l'he viscut, suposo que amb la mateixa intensitat que tothom. Entre altres coses perquè aquest conflicte, a diferència d'altres, és un conflicte que tothom ha pogut seguir per televisió. I fins i tot els mateixos informadors teníem la informació a través de la que podia tenir qualsevol persona que tingués l'accés a aquesta cadena de televisió nord-americana, la CNN. Aquesta cadena, la CNN, ens ha permès a tots, periodistes i no periodistes, accedir a la guerra pràcticament en directe. No? S'ha dit que és la primera guerra televisada en directe, i pràcticament ha estat així. I pel que fa a la nostra professió, la professió de periodistes, doncs suposo que moltes vegades un ho viu amb una certa intensitat, fins i tot més potser que la gent del carrer, perquè és una de les característiques d'aquesta guerra, sobretot el gran desplegament informatiu que s'ha fet. Llavors tinc el dubte de si tot el conflicte interessa a la gent el mateix que ens interessa als periodistes. Jo penso que és una guerra que interessa molt a la gent, però també molt, molt, molt i molt als periodistes. Per tant, l'he viscut amb intensitat. I a Televisió Espanyola Sant Cugat, com s'ha viscut? O sigui, de quina manera s'ha ampliat, suposo, la capacitat informativa, si heu posat molta més gent treballant, com ho heu organitzat? Sí, aquests dies hem fet programes especials, hem fet desconnexions en català el primer dia de la guerra, o sigui el dijous i també el divendres, i aquest cap de setmana, fins i tot avui dilluns també. El que passa és que sobretot nosaltres teníem com a suport la informació que es donava des de Madrid, que penso que ha estat bona, força i interessant. Evidentment el primer dia de la guerra era molt espectacular veure la redacció, normalment a les 8, 9 del matí, a la redacció hi ha poca gent, doncs evidentment tots els periodistes allò amb la guerra, no? És a dir, que tothom està en el seu lloc per si es necessitava, i llavors fins i tot intentar donar, penso que això ho hem fet força bé, intentar analitzar com ens afectava en els catalans aquesta crisi i aquesta guerra, perquè s'ha parlat molt allò des d'un punt de vista d'analistes respecte doncs, això, des de l'equilibri internacional, molt des d'un ventall molt més ampli. En canvi, nosaltres hem intentat saber això com ens afectaria a la gent. I penso que això ho hem pogut explicar bé. És a dir, penso que ha estat una informació referida estrictament al que teníem i sobretot al que ens deien els americans a través d'aquesta cadena de televisió. Doncs, jo penso que ho hem fet pues correcte i tal com he dit abans, amb intensitat. Són d'aquells moments en què un pensa que forma part de la història i que informa de coses que tothom retindrà a la seva memòria. A tu t'ha tocat donar les notícies des d'aquí a tota la gent. T'hagués agradat estar en allà per donar les notícies des d'allà o haguessis tingut por? Home, quan veia... És a dir, per una banda, por, però per l'altra m'encantaria, perquè el primer dia, allà al voltant de la una, quan senties en aquests periodistes de la televisió, de la CNN, retransmetent en directe el bombardeig i explicant per tant que havia començat la guerra, venia allò una mena de canguelis, però en canvi t'agradaria haver estat allà, no? I fins i tot el dia següent, que explicaven també uns altres periodistes també de la mateixa cadena nord-americana com atacaven a Israel i ho estaven explicant i estaven explicant que ho sentien i immediatament es van haver de posar ja les caretes antigàs, no? Llavors jo era molt impressionat perquè era en directe i perquè no se sabia si els míssils que havien tirat els iraquians tenien els seus capçals tenien armes químiques, tenien gasos químics. Llavors, clar, allò et produeix, suposo que molta por, però alhora jo com a periodista m'hagués encantat d'estar allà, sí, sí. En tot cas, i per acabar, i mirant a càmera, podries fer com t'agradaria durant la notícia de que s'ha acabat el conflicte? Bé, jo que surto al migdia, per tant podria dir allò, bon dia, la guerra s'ha acabat. Tal com us dèiem, la gent jove mai no havia estat tan conscient com ara de quines repercussions pot tenir una guerra. Fins i tot els més petits també hi han volgut opinar.
Sabeu que hi ha una guerra al Golf Pèrsic? Sí. Sí? Com ho sabeu? Per què ho saps? Per la tele. Pels diaris. Pels diaris, també. I què en penseu d'aquesta guerra? Doncs que està molt mal fet, perquè aquest home, no sé, està una mica boig. Aquell home està una mica de tiroleta, eh? Mata molta gent i no està bé. Et pot morir gent. Sí. Teniu por o no? No. Si ve aquí, sí. Penseu que vindrà aquí? No, perquè no. Està molt tranquil·la ja. I veieu que els grans estan preocupats? Sí, una mica. Sí. Perquè veiem que està una mica d'aquí... Durats. Hola, quants anys tens? Jo, 11. 11 i mig. Saps que hi ha un conflicte bèl·lic al golf? Sí, ja ho sé, ja. I què et sembla? Quina opinió tens? Que no hi ha dret, perquè els de com es diuen, els de allà baix, els moros, el Saddam Hussein sempre vol que el món sigui d'ell. Sempre vol que el món sigui d'ell. I sempre està allà, que això vull allò, que allò vull allò, i tot sempre està així. I tu estàs preocupat per aquesta guerra? Home, sí, perquè sé que tinc amics que ara els hi tocarà la guerra, no? I també, la guerra, els hi tocarà fer la mili, no? I també estic preocupat perquè hi haurà molts morts i fa molta angústia. La diplomàcia internacional ha estat protagonista de múltiples intents d'evitar el conflicte bèl·lic. Des del Vaticà, el Sant Pare Joan Pau II també ha fet moltes crides a la negociació. El mossèn de Cardedeu, Francesc Catarineu, ens ha donat el seu parer afirmant que s'ha de fer el possible per aconseguir la convivència en pau entre els homes. Em sembla una tragèdia, per tant, molt malament. Una guerra mai soluciona res, al contrari, complica molt més les coses i, per tant, totalment, jo personalment, en contra. I penso que els cristians hem d'estar en contra de qualsevol guerra, per tant, doncs, a favor de la pau. Els nois que estan fent la mili en aquests moments viuen d'una manera especial la guerra al golf. Alguns d'ells acaben la mili d'aquí a poques setmanes i saben que si el conflicte continua no podran llicenciar-se el dia que els toca. I estem amb Carles Pardo, que és regidor de l'Ajuntament, i ell està vivint la guerra del golf, com tothom, però una miqueta més especial. Per quin motiu? Home, per un motiu molt directe, que és que tinc el nano fent el servei i, per tant, inclús s'ha de llicenciar la setmana que ve. I, per tant, ell està en un quartel en el qual hi ha una inquietud, és a dir, se'ls va advertir la possibilitat de marxar. I, bueno, això fa ara 8 dies enrere. El coronel els va reunir amb l'esplanada del quartel, els va notificar que estaven en alerta i, per tant, estiguessin disposats en qualsevol moment a marxar. Com és així que els militars també ho fan una miqueta en aquest plan, no? És a dir, bastant directe. Lògicament ens hem preocupat perquè no havia esclatat i hi havia la dubte de què passaria o deixaria passar. I aquest és un dels motius principals que realment ho vivim de prop, no? En Xavier Miró és el cardedeuenc que ha estat més a prop a la zona del conflicte del Golf Pèrsic. Ara que ja ha acabat el servei militar, ens parla de com veu ell la guerra. I penses que el fet de que tu hagis estat allà, si decideixen d'enviar més tropes, et tornin a cridar? Home, jo no crec que em cridin. Ara estic licenciat i ho veig molt difícil que em cridin. Perquè vosaltres quan estàveu allà pensàveu de que podríeu tornar a ser cridats, en tot cas si hi hagués una altra vegada, si el conflicte continuava, que és el que està passant. Ho dic perquè suposo que vosaltres en tot cas estareu preparats. Si més no, perquè haureu tingut un mes i mig o 2 mesos d'experiència respecte a altra gent. No penseu que us poden cridar, no ho comentàveu entre vosaltres, no ho penseu, no heu tingut cap notificació de que us heu de presentar? No, jo no he tingut cap notificació directa i, bueno, per incorporar-se, pensa tu que va entrant gent nova a fer el servei militar cada 2 mesos. Llavors van agafant a tots aquests per aquesta missió. No estàs de moment preocupat per que et tornin a cridar? Home, jo ho veig molt difícil, que em cridin.